El Joan Miró va néixer al barri de Gràcia de Barcelona. Era un home molt senzill, molt compromès amb la història de Catalunya, al igual que Picasso, Miró, Dalí no tant, però ells dos van sofrir molt les conseqüències de la Guerra Civil. De tal manera que el Miró, al final de la guerra, es va plantejar la possibilitat d'anar-se'n del país, com va fer en Picasso, i anar-se'n a París, perquè a París el Miró hi va treballar bastants anys. Però va preferir anar-se'n a la illa de Mallorca. I allà no se'n va moure mai. Venia a Barcelona de tant en tant, però sempre va fixar la seva residència a Mallorca. En diferents ocasions, durant el règim franquista, se li va demanar que exposés a Madrid. I el Miró va dir no. Diu, jo només exposaré o a Catalunya o a les illes, a Mallorca. De tal manera que els pinzells que li fabricàvem sempre els havíem d'enviar a Mallorca, perquè ell mai va venir a buscar-los. Nosaltres no vam conèixer mai en Miró, el que sí que sabem és que feia servir pinzells fabricats a Sabadell amb la marca Skoda, esclar. I tant va ser aquesta bona compenetració que hi havia entre ell i nosaltres, que de cop i volta se'ns va ocórrer la possibilitat de fer una sèrie com una sèrie preferent que digués Miró. Però llavors ens hem tingut que entendre amb els hereus del Miró, perquè la qüestió de portar el nom de Miró tenies que pagar molts diners. I llavors van ser tants els diners i nosaltres, conscients de que som una empresa petiteta, hem dit no podia ser. Però per qüestions d'afinitat política, afinitat de nom, ens hagués anat de primera. Però ens van demanar un tant per cent, no de la línia de Miró, sinó de tota la gamma de pinzells que nosaltres vam fer i nosaltres no vam poder portar cap aquest somni.